1,7 quilòmetres, estan buscant un vall que siga molt xicotet, ben protegit de muntanyes, este és molt xicotet, estem a 7 quilòmetres de Gandia, de la línia de costa, prop de Dénia, per així passar el camí real Dénia i Xàtiva, una i en la part alta de la muntanya, ara no és el vilatge, hi ha unes ruïnes que hi ha un castell, un militar, la Llívia de Villapol, qual és un grup de comunicació, aula, construcció, edifici en estudiants. I bé, el mateix xicotet va allà canviar, l'edifici igual. Les dues torres tenien la mateixa altura, el cos central tenia una altura menys. Però bé, l'austeritat inicial dels Flares s'acaba relativament pront. El primer grup de Gandia, el Fons el Vell, té problemes en el fill, que després que us contaré. N'hi ha uns problemes entre pare i fill serios, el pare deshereda el fill i dona la meitat dels béns als Jerònims. I ahir ja passen a ser una comunitat relativament rica. I després ja, quan venen els Borja, els Borja d'Austers tenen, perdó, els que tenen pocs, els que tenen tots, i acaben sent una estructura comunitat relativament rica. A part d'això, són més clares, i el que van estar fent una remodelació general canviant. Una té el cos central que una altura més. No, por favor. En la part alta, un Sant Jeroni, que en la Guerra Civil va ser derrida. I ara al passar, en les novel·les de dalt dels arcos, veiem unes senyals, unes marques, són les marques dels canters que treballen en la pedra i coincideixen amb les que hi ha en la col·lequeta de Gandia. La mateixa pedra, anem a passar, per favor. Sí. Si eso no se lleva. Eso no se lleva.
Dígame que sí. Pero eso se roda de ahí. Cuidado. Pero no, da igual. Tú no ves la foto. Tú fíjate en una foto que tenemos aquí.